Ei, molt bones i benvinguts a Nakamas, soc en Mugi i bé, avui faig aquest vídeo informatiu que potser us sorprendrà, però bueno, no us avanceu ni us espanteu de primeres, deixeu-me explicar tot. Aquest canal deixarà d'estar operatiu, diguem-ne, en plan es quedarà així i d'aquí una temporada els vídeos seran arxivats. I per què? Per què tot això? Perquè em trasllado de canal. Vull dir, en el moment que pengi aquest vídeo ja tindré el meu nou canal obert i al cap d'unes hores, de molt poques hores, penjaré el primer vídeo introductori d'aquell canal i ja està. Aquell canal serà de One Piece, evidentment, amb un nom nou i la dinàmica la mateixa. L'únic que canviarà serà el nom, serà Vince the Hunger, ja us deixaré el link aquí a la descripció, un nom curt, més original i no sé, que m'agrada, que me l'he inventat. El canal serà en castellà perquè, bueno, crec que en català està molt bé la dinàmica i tot de fer-ho en català perquè no hi ha contingut, però jo vull arribar a més gent i se m'està com estancant massa el públic i les visites. I bueno, m'ho he estat reflexionant i tal i he cregut doncs fer-ho així, que sí, que podria canviar el nom d'aquest canal i bueno, seguir a partir d'ara fent els vídeos en d'esto, però no, he volgut començar a zero i per no perdre tota l'audiència vull fer un vídeo aquí perquè els que esteu subscrits a aquest canal i realment us agradi el meu contingut, perquè el contingut serà el mateix i millor, doncs que us traslladeu a l'altre canal, us subscriviu i compartiu. Bàsicament l'altre canal, els vídeos seran els mateixos i les seccions seran les mateixes, el que passa que serà en castellà i també coses bones, que el nivell d'edició millorarà i que també, bueno, hi haurà altres vídeos més, a part de les seccions i vídeos així, diguem-ne, exclusius que hi havien, hi haurà altres vídeos nous que potser no pertanyen a ninguna de les seccions que tenim al canal, però seran una mica més diferents i mantindran l'essència del canal. Seran com més dinàmics, potser, de cara al públic. No seran potser tan informatius o tant testo, però bueno, que si us espanta de que el canal canvi, no. Canviarà a l'idioma, que serà el castellà, i l'altre canviarà cap a millor, perquè la qualitat millorarà i les seccions seran les mateixes, i a sobre n'afegiré vídeos de tant en tant així nous, que normalment no es fan, perquè són molt meus. Bueno, dit tot això, que ja crec que us he donat la xapa bastant, moltes gràcies. Si alguns us baixeu del vaixell perquè només volíeu el canal en català i tal, doncs ho entendré perfectament, serà una llàstima però ho entendré, i els que voleu passar-vos a l'altre canal per seguir donant suport i veient tot el que tinc preparat, que jo crec que us agradarà, doncs endavant. Dit tot això, moltes gràcies i a reveure, Nakamas. Fins la propera.